Camins i Sabines, ens tornem a deixar a tots vosaltres. Seguim estant en aquesta situació tan complicada per la pandèmia de la Covid-19. Segons les darreres dades de les autoritats sanitàries, tenim en aquests moments 18 casos positius al nostre municipi i uns altres 27 de possibles. Segons les administracions, està iniciant el període de desconfinament en diferents fases. Entre altres, es permet sortir ara una hora els infants acompanyats d'un adult responsable. A la Paella, com a les institucions i empreses, també estem implementant un pla per reprendre l'activitat dels diferents departaments de l'Ajuntament. D'una banda, la brigada i el personal de neteja viària i d'edificis incrementaran aquestes tasques de manteniment i neteja. La feina del personal tècnic administratiu es va desenvolupant de forma preferent amb teletreball. Elaborem un pla per reprendre l'atenció ciutadana presencial amb l'ús de mampares i d'epis necessaris. Això ens obligarà a refer els protocols d'atenció ciutadana, centralitzant els punts d'atenció presencial a la planta baixa i sempre que es pugui derivar l'atenció de forma electrònica. La policia local continua treballant al costat dels Mossos d'Esquadra per fer complir les obligacions d'aquest estat de confinament, especialment en aquests dies on ja hi ha més moviment de gent per als carrers de la nostra ciutat. Com sempre, només em queda agrair a tothom que aporta el seu esforç en aquesta lluita, des del personal sanitari i assistencial fins al voluntariat, passant per tot el personal de la PAIA i de les altres administracions. Alhora, agrair la tasca de tots els comerços i empreses serveïnes dels serveis essencials, com l'alimentació o els productes de primera necessitat. I també agrair a tota la ciutadania serveïna que està complint el confinament i està seguint totes les obligacions i recomanacions sanitàries. I en aquest punt, recordar doncs, també el civisme, no deixar els guants a terra, no deixar mascaretes a terra. També donar-vos un missatge de que no sortirem i finalment, com sempre, tornar a recordar-vos el més important, per poc que pugueu, quedeu-vos a casa.